Cada 10 d'octubre celebrem el Dia Mundial de la Salut Mental. Recordem que cuidar-nos per dins és tan important com per fora. La salut mental es treballa des dels serveis de salut i des del municipi oferim accions que reforcen el benestar emocional. A l'àmbit educatiu, fem tallers de gestió d'emocions a escoles i instituts per ajudar els joves en el seu creixement personal. Per la joventut, l'Espai Jove ofereix suport psicològic individual i grupal, creant espais de trobada i acompanyament. Des de la perspectiva d'igualtat, donem atenció a dones que han patit violència masclista i als seus fills. I també oferim serveis per a diversitats sexuals i de gènere. També cuidem la gent gran, amb tallers d'emocions per a majors i cuidadores, i derivacions a psicòlegs si és necessari. Finalment, fomentem la prevenció i el benestar, amb informació en salut mental, activitat física i contacte amb la natura, com banys de bosc i marxa nòrdica, per reforçar l'equilibri emocional de tothom. Per fer ús d'aquests serveis, us heu de dirigir a les oficines d'atenció ciutadana tant a Ribes com a les Roquetes. I si ets jove, pots acudir als espais joves també de Ribes i de les Roquetes. I mireu, la salut mental és un tema de responsabilitat de tots i de totes. I des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes continuem treballant per oferir serveis, suport i, sobretot, acompanyament a les persones que pateixen aquests problemes. Cuida la teva ment. Cuida't.